tant, Surfiber 2, Catalunya. Avui farem les connexions de tren de Lleida cap als Pirineus. Sense més dilació, sense perdre més el temps, fem el que estava previst. És el Guaita Lleida Balaguer. Vale. Tenim la línia Balaguer, Artesa de Segre, Solsona, Berga, vale, que això serà una altra línia. Potser farem origen Balaguer, sí, Balaguer. Jo penso que sí, Balaguer, Berga. Farem com a SL. Ho podem fer... Aviam com ho podem fer. Ho havia planificat, però ara no ho tinc clar. Bueno, faré aquest paperet i aviam què tenim. La RL, bueno, tenim la SL, Lleida Riba-roja d'Ebre, aquesta no compta. Tenim la SL1, SL2, SL3, SL4, 5, vale. Podem fer aquestes. I de RL, quines tenim? RL1, RL2, RL3, RL4. Anem a veure. Va, anem cap a Lleida un altre cop. Que mirant el que volíem fer. De moment anem a fer una Lleida, Balaguer, Artesa de Segre, que serà l'SL3. Sí, en lloc de fer SL3 al Guaire, Lleida, Balaguer, no té cap mena de sentit, fem el Guaire, Lleida, Balaguer, Artesa de Segre. Podem fer una línia SL4, Balaguer, Artesa de Segre, Solsona, Berga. I Berga podem fer per aquí i acabi a la via 1. Llavors ja faríem més per aquí en el futur. Exacte, anem a apuntar-ho, perquè si no després ens oblidem. SL3 i el Guaire. Lleida, Artesa. Balaguer, Artesa de Segre. Hem dit SL4, podem fer Balaguer, Artesa. Sí, ja sé, Balaguer, Artesa de Segre està amb bastanta freqüència, però bueno, és per fer un inici de línia coherent. Solsona, Berga. Vale. Després fem la RL, no, la SL5, Lleida, no, clar, no, podem fer la RL3, Lleida, Balaguer, no, podem fer clar, volem fer la Pobla Segur, o podem fer, no, farem la Pobla Segur, Sort i Andorra la Vella. Exacte, podem fer RL4, no, RL3 Lleida Balaguer. La Pobla. Sort. Andorra. Bueno, Andorra la Vella.
Podem fer Balaguer, perquè no pararia en tren, aquesta. Podem fer la SL5, Balaguer, tren, la Pobla, de Segur, la Pobla de Segur, Vella. Lleida, Balaguer, la Pobla de Segur, Sort, Andorra la Vella. I poseu mirar. Potser des d'Artesa de Segre... No. Hauria de ser des de la Pobla de Segur. La Pobla de Segur. La Seu. Rei. No, podria ser Sort, la Seu d'Urgell. Sí, Sort, la Seu d'Urgell. I Puigcerdà. Podria acabar, jo què sé, una viada per aquí. I des d'aquí pues, cap a la o cap a Andorra, o que sigui, vale? Per això la Seu d'Urgell, exacte, la Seu d'Urgell, arribaria per aquí i arribaria a la via d'aquí. Així, després la... no sé quina línia serà, però serà pues, aquesta, una que vagi cap a Andorra i una que vagi cap a la de Cagol, si fem una mica d'internacional. Vale, doncs de moment fins aquí la planificació. Veig una miqueta, perdoneu. Vaig a desactivar el micro un moment. Bueno, ara ja crec que sí que puc encendre això. Aviam. Això, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fem més vies aquí, a Lleida, primer, perquè crec que seria important ficar més vies. No sé per què, però crec que hem de ficar més vies. Exacte. I verificaríem dos vies d'origen. Sí, perquè de moment la S99 va per aquí, però... Bueno, acaba aquí, però... Vale. Bueno, anem a ficar les andanes. Les andanes... Fica't el micro. Sí, fica't el micro. Vale. El senyor Vallès ens ha donat, el president Vallès, perdó, ens ha dit que continuem a construir vies i estacions. Que sabem el pla de moment a Lleida, després ja ho veurem. El temps potser hi haurà noves eleccions i potser les instruccions seran unes altres. De moment anem a construir el que estava previst. Plataformes no. Vale. Som-hi, doncs. Up, up, up i up. Bé, aquí, va. A fer que passi una mica el temps. No hi ha problema. El que podem fer és un altre per aquí.
un altre edifici de dipòsit de trens, el carrer per no interferir en la SL99, on és la línia provisional que va cap a Móra d'Ebre, això, almenys en aquest mapa. Vale? Un momentet. Bueno, anem a ficar-ho a alta velocitat, no passa res. I aquí. I aquí aquestes dues vies seran l'origen de les línies que vagin... Bueno, no enteneu. Per Balaguer, per entendre'ns. Després es van separant i el que sí, però almenys aquí seran ben definits. Vale. Ara anem al Guaire. Anem a ficar l'estació per aquí, penso jo, no? No, aquí. Penso jo que... o aquí. Aquí, anem a ficar-ho aquí. Anem a ficar l'estació Guaire. Anem a ficar-ho amb dues vies. Si algun dia veurem temps serveis o alguna cosa així. O fem trens històrics, no sé, ja veurem. El que en fem, de moment, fem una estacioneta a la Guaire. I aquí també farem un depòsit d'origen. Fem per aquí. Aquí. Anem a fer-ho via doble. Crec que potser no hi haurà massa serveis, però bueno, fem-ho via doble. Per si algun dia volem incrementar els serveis. Si volem fer, no sé. Ja ho veurem. Amb el temps... No hi ha una consola. Temps era temps... no sé què, no sé quantos. Aquí. Op. I comença tot a l'Alguaire, Tenim clar. Clar i català sempre és millor que només clar. Petita broma, ho sento. Vaig a fer bromes, ja que avui ha sigut dia laborable. Dia laborable, cal gaudir una mica de les coses. Vale, estem construint ara el SL3. No, aquest la farem acabant Balaguer, però és com ja l'SL4 comença a Balaguer. Sí, anem a fer-ho així. Que si no després ens despistem. I després podem augmentar, jo què sé, fer un Alguaire, jo què sé, un Alguaire per la Segur, no sé, mirarem. De moment, les ordres del president són clares. El senyor Baés tampoc ens diu res més, així de moment seguim. Hem de fer la línia urbana principal, a més la línia urbana lligada al tren. Si hi ha més línies urbanes o interurbanes en pobles petits que no surten al mapa, perquè molt realista tampoc pot ser el Transfer Feeder, perquè és una escala, és un mapa aproximat. Sí que en Invi-Rails, que ho farem, sembla que cap al gener, per allà, gener o febrer, no me'n recordo, ja veureu que és més detallat. Podem fer tramvies, podem fer metro, podem fer... menys parlar i més treballar.
És el lema de campanya dels unionistes. Sí, sí, perquè hi ha el Partit Unionista d'Espanya, que la reunificació amb Espanya. Bueno, ja hem fet això, l'únic que ens falten són autobusos, no? El Guaire, sí, exacte. M'he despistat, ho sento. Anem a ficar aquest bus vermellet, maco. No, és maco. No mirar-lo. On estan els busitos? Són macos, no? Què en penseu? Trobo que són macos. Tenen un disseny bastant maco. Bueno, anem a deixar d'odinar-nos pels... Aviam, Balaguer. Balaguer, Artesa de Segre... Bueno, està bé. Aquí l'estació està perfecta. Estació de tren, aquí, perfecta. Perfecta, o sigui, mai... I Balaguer, doncs anem a ficar 8 vies, però no me'n recordo ben bé la distribució que volia fer. Però com comencen línies, acaben no sé què, doncs anem a fer una bona estació. I anem a fer la línia urbana de Balaguer. I després farem les juncions i tal. Bueno, què? No, a veure per què no em deixa... Bueno, com vulgui, el senyor Transport Fiber. S'hauria d'instal·lar alguna cosa més. No ho sé, ja miraré. Ara, aquí. Ui, però... Oh, anem a començar de zero. Anem a començar de zero. Bueno, pues res, tornem a començar de zero. El capítol. Benvinguts arquinautes, benvinguts a Transformadors Catalunya, capítol 9, Lleida, Pirineus. Res, benvolguts arquinautes, estem aquí corregint el capítol 9, perquè hi ha hagut errada tècnica, després errada meva de no gravar correcte, o sigui, de no canviar la pantalla al Transport Fiber, sinó que sortia el títol del capítol tota l'estona i anava fent les construccions i no vareu veure res. Com veieu, hem construït la línia urbana del Guaire, amb aquests autobusos, que jo deia que eren molt macos. Molt, jo els trobo macos. I veieu el recorregut de la línia del Guaire, que és així, circular, sense gaire complicació. Hem fet via única del Guaire a Lleida, fins aquí. Després aquí hem fet 3 línies d'origen, per les línies com origen Lleida, que vagin cap a Balaguer, la Pobla, etc. I aquestes 2 línies passen que són de la... Marcarem aquest, que ens interessa, perquè farem aquest per fer el CapRide. Primer faig la presentació del que hem anat construint. Hem anat construint una via que s'untava aquí i aquí hem fet, com ja sabeu, la doble agulla per permetre circulació. I aquí a Balaguer, aquí tenim el dipòsit de trens fet amb un pont cap a Balaguer per la SL3 i SL4. Aquí tenim la SL4. Aquest és un RL3, que això ho hem construït al capítol 10. Això ja no afecta el capítol 9. A Balaguer hem construït les vies finals, les 2 vies de pas. Potser ho modificarem en el futur, potser fem vies de pas, no sé, ja veurem. De moment ho deixem així. Balaguer, hem fet una línia així, de bus,
Aquí teniu el recorregut de la línia de bus, perquè el veieu. I has fet la RL4 en via única cap a Artesa de Segre. Artesa de Segre pues, no ens hem complicat la vida. Però sí que, bueno, sí, hem fet dues línies, vale? La 1, diguéssim, i la 2, que va per aquí. Vale? Així fem màxim cobertura de transport. Després hem seguit Artesa de Segre, hem anat cap a Solsona en via única, amb bastants punts del trajecte. Després en el cap rating veureu que hem fet algunes parts en via doble, sobretot entre Solsona i Berga, em sembla. Solsona, aquí hem fet 3 línies. Hem fet la línia 1, que va per aquí, en aquesta part, la línia 2, que és la blava, que va per aquí, i la 3, que és la blava més la vermella, però sense la part de l'estació. Vale? Seguim fins aquí. Veieu, és quan hi ha més punts de via doble. Cap a veure, bueno, hi ha alguns, vale? De moment accelerem el temps perquè aquest arribi al Guaire i així fem el cap rating, vale? Sento no podeu fer millor. Bueno, farem el cap rating des de Lleida i farem Lleida, el Guaire, Lleida, Balaguer, un altre cop Lleida i després ara hi ha més passatgers, no farem allò de estem començant la línia, hi ha pocs passatgers i tal, ara ja diguéssim que està una mica més afiançada la línia, no? Per ara veiem la que hem anomenat de moment és a la 99, ja veurem què en fem d'aquella línia en un futur. Sí que en el directe vaig parlar, vaig fer una mica de broma, de que el senyor, bueno, vaig comentar que el senyor Vallès va, al veure com estava funcionant el tema dels trens i tal, va proposar en el Parlament pues, que es debatís les propostes ferroviàries que nosaltres com a experts faríem, les presentaríem al Parlament en la realitat de ficció que estem parlant, de la realitat de ficció al Guaire, quanta gent puja? Uns 20, està bé. Continuem. I va proposar això, es va fer un vot majoritari a favor i bueno, m'han dit que continuï la construcció de les línies previstes a la zona de Lleida i que després ja parlaríem d'altres propostes que nosaltres redactéssim projectes, etc. i presentaríem i que ho valorarien. Vale? També vam parlar que a Espanya s'està debatint si tornar a portar els Borbons o no per calmar els feixistes i tal. Enteneu que s'estava construint com una Unió Europea també, que encara no saben com dir-li. També vaig comentar tot això en el directe. Bueno, vaig anar fent algunes bromes també, que no hi entrarem. Bueno, vaig dir de barrim-barram del Doctor Who. No hi entrarem en això. I bueno, aquí ens creuem el SL3 un altre cop. I pugen 40 persones que van cap a Balaguer, potser fan l'enllaç a Balaguer a la línia de Berga, o sigui, la de Balaguer-Berga. Aquí ens creuem a l'RL3, que recordem farà, si fos el capítol 9 complet, el recorregut era Lleida, Balaguer, passant per tren però sense aturar-se, bueno, tot això ho veureu al capítol 10, a tren, parant a la Pobla de Segur, parant a Sort i acabant en Andorra la Vella. Tot això ho veureu en el capítol 10, que aquest va funcionar correctament, no va haver-hi cap problema. Veieu aquí, ens aturem a la via 2, que és l'origen que estava previst. En el gameplay original, en el directe, tenia la pantalla de capítol posada, però sí que
havia acabat a la via 3. Bé, baixant els 40 i anem a veure quanta gent va a Lleida. 20 persones, està bé. Està força bé. És una línia, diguem-ne, comarcal, més que regional. La regional és la RL3. Vale? I seria una línia una mica més, entre cometes, comarcal. Entre cometes, perquè crec que passa diverses comarques en la realitat. El que Balaguer és una... Bueno, no ho sé ben bé. Ja ho direu als experts, no, tampoc ho he mirat al mapa, Però diguem que són línies, les S són com línies més curtes o línies comarcals, no ho sé, com li vulgueu dir, vale? Doncs anem cap a Lleida i després anirem a Balaguer a fer la SL4, que és la de Balaguer, Artesa de Segre, Solsona, Berga, vale? Ja hem posat 3 trens, vale? La línia SL4, veureu, ha tingut cert èxit. Anem directes aquí. Anem a mirar. Aviam, la SL4, quin tren ens convé agafar. Bé, potser farem una mica més el número. Bueno, aquest està arribant a Berga. Aquest està arribant a Balaguer. Ens interessa més aquest que arriba a Balaguer. Doncs anem a agafar aquest de Balaguer. Bé, sí que veureu l'arribarà a Balaguer. Veieu, aquest ja té 124 passatgers. O sigui, aquesta línia està tenint força molt d'èxit, No m'ho esperava gens. Sincerament, quan vaig veure 124 aquesta quantitat de passatgers, dic, uala. Veieu, aquí hi ha un munt de gent esperant, un munt. Farem l'anada i tornada Balaguer-Berga. Primer anem cap a Berga. 166, a Balaguer. A veure quanta gent baixa a Artesa de Segre. Mira, però està tenint molt d'èxit aquesta línia. Potser faré via doble, no ho sé. Encara no ho he rumiat. Sincerament no ho he rumiat. Potser en altres etapes, no ho sé. El que haig de parar és el pas del temps. Anem a parar el pas del temps per no... per quan fem el live dels capítols 11-12, potser 12 més 1. Sí, ja ho sé, estic aplicant. He d'ignorar el número aquest. Però hem d'intentar mantenir la sort. Perquè ahir sí que va ser el capítol 9 en el directe d'ahir, perquè ho estic gravant el dia següent del directe, aquest cap ride i una mica presentació del que s'ha construït i tot. I bé, acabarem el capítol, això sí, l'acabarem quan arribem a Balaguer, un altre cop. Hem posat 3 trens en aquesta línia perquè hi ha trossets de via doble. Veieu aquí, des de fora, trens, els hem pintat de groc, que és de sala 4. Tenim 166 passatgers. Passem... baixa força gent, a Artesa de Segre. Gairebé la meitat. I hem posat com uns 20, més o menys. Ho estic calculant així avui. Bé, segur us haurà calcular quanta gent puja i baixa. Ho pot fer, vale? Parant i això el vídeo. Jo no ho faré. El que és interessant trobo jo és el cap ride i la part de construcció, la part de definició de línies. Tot això és la part que a mi me sembla interessant. També la part de la història aquesta del president Bayet, que va aconseguir guanyar les eleccions del president Casademunt. Recordem el president Casademunt, que és qui va
desenvolupar aquesta xarxa ferroviària que en aquesta realitat mai es va construir perquè va haver-hi com el Hindenburg amb els Zeppelins, vale? I per això pues, Europa pues, ha trigat més i a partir de la Segona Guerra Mundial, després de la Segona Guerra Mundial Guerra Civil Espanyola que va començar i va enllaçar, vale? Perquè en aquesta realitat pues, hem simulat que els aliats ens ajudaven realment i llavors pues, Espanya republicana lluitava contra el franquisme per una banda i contra els nazis i contra els italians amb l'ajuda de les democràcies europees i bueno, era una mica diferent, ¿vale? I bueno, la guerra civil pues, es va estendre més també, va costar més els franquistes anar conquerint i bueno, amb els errors, o sigui, van cometre més errors els nazis aquí, vale? I es va adelantar una mica la derrota, els franquistes van ser vençuts, m'ho invento, el 1942 i bueno, tenen, bueno, vam dir en altres capítols pues, que Franco estava encara detingut, etc. Vale? Que encara estava pendent de judici. El que sí que van dir ahir en el directe és que, pues, que com hi havia més diversitat en la república, tal, pues era com, hi havia una mica de capitalisme, una mica d'idees anarquistes, una mica de tot, i va fer una constitució una mica catalana, una mica així, no? Una mica mix. Vale? Que s'aniran implantant coses anarquistes, coses comunistes, però que es manté dintre de la línia del capitalisme. També la guerra freda en aquesta realitat no és tan virulenta. També Stalin té oposició dintre del Partit Comunista, veient doncs, els exemples que s'estan practicant a Espanya i Catalunya. Vale? El model comunista que s'està aplicant és diferent i està funcionant, contràriament al model comunista stalinista, i Stalin ha de baixar una mica el burro i de fet estaria pendent de destitució en aquesta realitat alterna, vale? Substituït per un altre, ja ens inventarem el nom. El que tenen les realitats alternes. Solsona, anem a veure, tenim 87, baixar uns 60 i posen uns 10, 15 cap a Berga. Està bé. Jo crec que està funcionant força bé aquesta línia. Ara anem a veure quant de tros de via doble tenim. Ja s'acaba la via doble, va arribar al pont, però passat el pont torna a haver-hi un xic de via doble. Vale? Com veieu, aquest tram de la SL4 té bastants trams de via doble. La SL3 té via única a Alguaire a Lleida i té via doble Lleida-Balaguer. Per què? Perquè són bastantes línies i seria poc operatiu via única Lleida-Balaguer, etc. Vale? Després sempre podem construir més ciutatetes, etc. per fer-ho una mica més realista. De moment tenim bastantes ciutats, bastantes poblacions creades i penso que pot ser interessant. Anem cap a Berga, final de línia, anem a veure quanta gent posa Berga, anem a veure com va la tornada cap a Balaguer. Bueno, estem acabant l'arribada cap a com es diu, cap a Berga. Tornem l'anada cap a Berga. De moment aquí veieu que ens ajuntem amb una via que és el dipòsit de Berga de la SL4. A mi m'agrada tenir els dos costats de les línies
un dipòsit per poder fer canvis, ja ho veureu quan fem l'evolució dels trens. Vale, 32 des de Berga. Jo aquí hem fet una estació, si no m'equivoco, de 8 vies a Mandana, o de 6, no ho sé. En fi, ja ho veurem. De moment, la SL4 abandona Berga i va cap a Solsona. Sí, Berga ja seria província de Barcelona, ja ho sé. Solsona, no ho sé, crec que és de la província de Lleida. Deixeu-m'ho mirar. Què és de la província de Lleida? Solsona. Ja que això s'està gravant. Solsona de la província de Lleida, sí. És una línia curta interprovincial, no passa res. No passa absolutament res. En el capítol 10, que és el que veureu la propera setmana, si ho esteu bé, bueno, ho veureu en YouTube, pues, veureu la RL3, construcció de la RL3, veureu la circulació de la RL3, com s'encreua amb els trens de la SL3, els trens que hi ha, vale? I la previsió és d'una una RL4 i la línia de cap a Viella, etc. Aquí ens hem de parar, se'ns acaba aquest tros de via doble i ens creuem amb un dels trens de la SL4. Jo aquí, pues, si algun dia decidim llegir la via doble, potser en algun futur ho faig, ho fem junts, benvolguts arquinautes, ho farem juntets. Vale, això. Anem cap a Solsona, anem a veure, tenim 32 passatgers, a veure quants baixen, quants pugen, més o menys, avui. Uau, déu-n'hi-do quanta gent a l'andana, uns 20-30, calculo 40, més o menys. Veiem, 32, baixen 6 i pugen 57. Més del que ja havia calculat, Benvolguts arquinautes, veieu que calcular avui no és tan fàcil. Avui pues, em sembla que hi ha uns 40 i després resulta que hi ha més, o que hi ha menys. És el que passa quan fan els recomptes aquests de les manifestacions que diu la Guàrdia Urbana, diu 30.000, els organitzadors 60.000, no sé qui diu 50.000, altres diuen 10.000. Són aquestes discussions. Rotllo, pues, està de ple a gom i calculem pues, per les dimensions de la, jo què sé, la plaça Sant Jaume, jo què sé, pues, que la plaça Sant Jaume té capacitat, m'ho invento, de 10.000 persones. En base a això, es calcula com hi havia de ple a Roma, hi ha 10.000 i com hi ha els carrers colindants amb molta gent, uns 20.000. M'ho invento. M'ho invento perquè no ho sé, no tinc les dades. Però, bueno, com heu vist, ens hem encreuat un altre tren, estàvem parlant d'altres coses, però que trobo interessants també de comentar. Però sí, la part creativa, la part reflexió i la part de gaudir del joc. I sí, estem gaudint del Cap Ride, vale? Bueno, estem gaudint aquí. I sí, vam dir també en el gameplay d'ahir, en el directe, vam parlar de que hi ha un partit unionista que reclama la reunificació amb Espanya, a Catalunya. Vale? En la realitat alterna que hem estat creant en aquesta dinàmica de gameplay, dels directes. Vale?
Això com és gravació, doncs, em permet una mica més de llibertat. Bueno, em permeto la mateixa llibertat que els directes, però d'una firma potser una mica més escala, aquí uns 45-50 potser. A veure, quants baixen primer. Baixa un. Hem passat de 88 a 155. 155 menys 88. 155 menys 88, no ho sé. Aviam, calculadora. 155. Vale? Calculadora Windows. O si ets un Mac, doncs el Mac, o el que sí. 67 han posat. A Solsona. No, a Solsona no, Artesa de Segre. I ara anem cap a Balaguer. Anem a veure... Oh, no, ja hem vist quanta gent pujava. Acabarem el directe no, la gravació quan aquest tren arribi a Balaguer i hagi descarregat els passatgers i hagi hagut la pujada dels passatgers. Vale? Acabarem aquí. Sí que és cert que vaig arribar una mica just ahir quan feia el directe i sí que hi ha un moment que menjava una mica de berenar i bevia pues, una orangina, que és una beguda francesa, i que he comprat pues, en una tenda francesa que hi ha per Sarrià, pel barri de Sarrià. Veieu, hi ha força gent. A l'SL3, pues, qui volia enllaçar pues, l'ha perdut, però ja mirarà els horaris, aviam quin tren pot agafar. I aquí es buida i s'omple bueno, bastant, 148, està força bé. Us acabem la gravació aquí, vale? Bueno, veiem aquí el tren, i aquí veieu una mica el que està construït cap a Tremp. Vale? Si voleu, pues, us ensenyo. No, perquè us faré spoiler. No faré gaire més spoilers. Vale, doncs s'ha acabat aquí. Fins al proper directe, fins al proper capítol i espereu que hagueu gaudit del capítol malgrat les dificultats tècniques que ha tingut aquest capítol, els despistes i que hem tingut que regravar. Vale? Doncs moltes gràcies a tots i que passeu un bon cap de setmana, un bon dia, bueno, que ho passeu bé, directament. Vale? Passeu bé, recordeu que els videojocs estan per passar-ho bé, per jugar, per gaudir i bueno, fins aquí la gravació.